Comencem per aquesta primera part, la construcció del llenguatge. Hem de tenir present que Miquel Villar neix a Barcelona, pertany a una família de Masnou, de fet, una família de Masnou, però passa l'adolescència a Colòmbia perquè el seu pare és un representant d'una empresa de vins que obre sucursal a Bogotà. Ell, als 13 anys, arriba a Bogotà i estarà fins als 20. Allà estudia a l'Escàdia de Belles Arts, amb pintors que han tingut contacte amb Santiago Rossinyol, curiosament. Ell coneix la pintura catalana a través de la pintura impressionista i postimpressionista europea des de molt lluny, una visió molt llunyana. Això és una obra de la Carmen Thyssen, de la col·lecció Carmen Thyssen, en la que es veu un quadre de joventut. Això és Bogotà. Quin tipus de pintura és? De joventut, una pintura postimpressionista, que és el que ha de pintar un noi a principis del segle XX quan haurà de pintar. És l'acadèmia d'aquest moment, d'alguna manera. O segueix pintant això quan abandona Bogotà als 20 anys, 9 anys. Després de quedar-se amb l'empresa del pare i acaba esdevenir gerent d'aquesta representació de vins per tot Sud-amèrica, a Colòmbia, però per tot Sud-amèrica, ell de jove ja ha viatjat a Panamà, ho dic perquè la idea de viatge, aquesta idea de viatge està, forma part del seu ADN. Tota la vida viatjarà arreu del món. És un pintor molt poc vocal, podríem dir. Bé, quan arriba a París, segueix fent aquest tipus de pintura postimpressionista, a Gentilly. Quan arriba a París per esdevenir pintor, però ràpidament abandona aquest llenguatge après, acadèmic, d'una manera, és l'acadèmia d'aquest moment, això, per començar a generar un llenguatge propi de la mà de l'escola de París, Flaming, etc. Aquesta cosa fosca, aquesta pintura de pintallada densa, molt matèrica i al mateix temps sense dibuix. Obre aquesta obra d'aquí. Destaco aquesta obra d'aquí perquè és una obra que hem tingut l'oportunitat des de la Consorci de Patrimoni de Cities d'adquirir l'any passat. Aquests tics de Masnou de 1932. Bé, quan exposa aquest tipus d'obra a Barcelona, a partir de l'any 27, la crítica queda absolutament estonada. Què hi ha a Barcelona l'any 27? Qui és el pintor? Rossinyol encara pinta, diguéssim. Rossinyol encara està exposant els jardins i tot això, i és aquesta pintura més amable, més... I si no tenim la pintura noucentista, la neta, la noia, la vela, que és el que vol, diguéssim, el públic català, però resulta que no li presenteu això. Clar, una mica un xoc. A les galeries del Mal, on exposa ell aquest tipus d'obra, és una galeria on només s'exposa art abstracte, art d'avantguarda. I volen exposar això. Per què? Perquè realment veuen, i això és una mica més bonic en aquesta exposició, Miquel Villar és un figuratiu sempre, però és un figuratiu absolutament trencador. Trencador, modern, transgressor. I ho és des del principi. Aquesta dicotomia entre pintura figurativa i pintura abstracta, el modern és abstracte i el figuratiu és una mica Kafka, això aquest senyor ho dinamita absolutament, perquè fa una figuració absolutament moderna i transgressora. Imagineu-vos això penjat a les galeries del Mall de Barcelona, i a 200 metres, una exposició de Sunyer. A 300 metres, a la Parés, una exposició de Washington. Clar, s'entén, si posem un context, què està passant aquí. Doncs bé, un cop dit això, Susana, si vols anar explicant. Aquest tipus d'obres, aquesta és important perquè això és de la... És el fons d'art de la Generalitat, però aquesta és el fons d'art de la Generalitat. Perquè Villar està a totes les col·leccions i a tots els fons d'art importants. De fet, nosaltres, l'any 14, quan vam reobrir Maricel i el vam tornar a fer, d'alguna manera, tornar a muntar després de 40 anys d'un museu que s'ha muntat des dels 70, com ho diria, doncs vam posar al final del recorregut un Villar. I és a partir d'aquí que comença a veure forces una miqueta. De pensar-se que tenim un Villar fantàstic, bé, tenim dos Villars fantàstics, però el que podem fer és començar a fer una investigació i a buscar la possibilitat de difondre en el públic en general aquesta obra que està tan amagada. Bé, un cop això... La veritat és que ha estat un luxe poder també treballar, o sigui, dins de totes les dificultats que hem tingut per la situació, també ens ha donat temps per anar reconstruint, i això també penso que ens dona
Feu a parlar també de la mirada de l'espectador amb Villar. Miquel Villar, com dèiem, no és un pintor que fos excessivament conegut pel gran públic, perquè no hi ha hagut moltes ocasions per veure'l. Però els que el coneixen, els que s'enamoren de la seva pintura, sempre són fidels a la seva obra i són uns col·leccionistes doncs, que també han anat vestint tot un món propi a partir de la seva pintura. Nosaltres ens ha donat l'oportunitat d'això, de poder-nos anar consultant, visitant en moltes de les ocasions i també vull posar en valor la generositat de tots aquests col·leccionistes perquè la major part d'obres són de col·leccions particulars. I també que hem volgut fer una picada d'ull en l'entrada amb aquest retrat de l'Olga Sacharoff dels anys 50 perquè és justament quan Miquel Villar ja té una projecció internacional, això també és interessant. Perquè penseu que, clar, quan ell comença a ser conegut aquí a Catalunya, és el 27, en la seva primera exposició, Miquel Villar és desconegut perquè no ha viscut aquí pràcticament. Vull dir, ja se n'ha anat un jove a Bogotà, s'ha format a París i sobretot s'ha format en els museus. Això també és una reivindicació d'aquests pintors, tants pintors que hi ha, que potser no han passat per totes les acadèmies que ens poguéssim imaginar, però que ho han begut de les visites al museu. I també es va poder pensar doncs, com també es va forjar una personalitat, no? Com un dels artistes doncs, que dominava més coneixement de totes i cadascuna de les peces que hi havia en el Louvre, que hi havia a Amsterdam, en el museu. Per això també hem volgut fer aquí un homenatge a la seva estada a Amsterdam, perquè Miquel Villar va ser un dels pintors que va posar en valor com a pintor i com a pràcticament com una fixació aquesta herència de Rembrandt. El va descobrir en els anys 30 en una visita al museu de Rijksmuseum d'Amsterdam i a partir d'aquí el va incorporar també en la seva manera de treballar la paleta. Va començar a incorporar aquesta fascinació per la llum, pels daurats de Rembrandt i sobretot també pel gruix de la matèria. I dels pintors catalans va ser dels pocs que realment va ser un incansable defensor i enamorat de Rembrandt. Tota aquesta paleta, tota aquesta foscor que veiem en aquesta paret, que és aquests inicis, aquesta construcció del llenguatge dels anys 20, penseu que va ser avalada per la crítica més avantguardista de Barcelona, per Sebastià Gas. Ell va exposar a les Galeries del Mau, que és, era la galeria per excel·lència de l'avantguarda, i aquí també va haver-hi la sorpresa evident del públic, però sobretot sempre va tenir al costat la crítica més avantguardista, que això també és molt interessant. En el cas d'aquests primers anys de formació de les exposicions del 1927, hem volgut també exposar aquesta obra que va ser mostrada a Barcelona en l'exposició doncs, de presentació a Catalunya, també és una obra fantàstica, no? d'aquest domini també del dibuix que també doncs, té Miquel Villar, perquè Miquel Villar evidentment l'identifiquem amb el color, però és alhora un gran constructor de formes. I aquest també és el sentit de l'exposició, és aquesta arquitectura del color amb el que nosaltres aquí volem donar entrada, aquests dos mons que té Miquel Villar, no? Perquè sempre és el gran constructor i alhora el gran colorista, però alhora és un pintor que no treballa amb moltes gammes de color, això també és curiós. Ell deia, jo amb quatre blaus, amb quatre grocs sobretot, el blanc en tinc prou. Però alhora té aquesta necessitat sempre d'anar-la abocant amb un fons sempre molt constructiu, molt arquitectònic i que veu pràcticament doncs, de Cézanne.